Representants del col·lectiu sanitari, les forces armades, del sector de l'agricultura i pesca, supermercats i farmàcies, així com transport i mitjans de comunicació, varen assistir ahir vespre a l'homenatge que va oferir el grup hoteler Sirenis als professionals essencials que varen estar en primera línia durant tot l'estat d'alarma. L'hotel Twins va acollir l'acte d'agraïment que va complir estrictament amb totes les mesures de seguretat. Es van dividir els assistents en àrees per tal de no superar la capacitat permesa de 30 persones a l'exterior. Està tot subdividit i cada un dels grups està limitat a la seva àrea. Un acte dirigit a tots aquells que cuidaven de la població quan va haver-hi el confinament. Transportistes, sanitaris, caixeres de supermercat, periodistes o forces de l'Estat. Persones que davant l'augment de casos reclamen seny i respecte als ciutadans. La mascarilla és superimportante. Sigo viendo por la calle que la gente no la lleva, se la pone aquí, se la pone en el codo. Es impresionante. Se olvidan de todo, de cuando salían a aplaudir, de cuando se esforzaron tanto, que fue tan bonito que se te ponen los pelos de punta de al ver a la gente que de verdad estaba apoyando en ese momento y ahora se les ha olvidado todo. En què ells es creguen que no els hi pot passar res a ells directament, hi pot haver vides en joc com puguen ser les dels seus pares, les dels seus abuelos, les de allegados, no? Família directa. Respeto para, no solo para la profesión, sino para sus mayores, para toda la población, porque no conocemos mucho este virus, no sabemos a quién afecta, a quién no afecta, y pueden ser ellos los que estén ingresados ahora mismo. Un augment de contagis que a Eivissa ha arribat avui al seu rècord amb 122 casos actius.